un acord que ha de servir per millorar l'administració de justícia i per gestionar-la amb més eficàcia i més eficiència. I crec que és molt positiu que els sindicats també s'impliquin en aquest repte i ho fem amb acords concrets. El primer, per garantir que anem en camí de reduir el nombre d'interins i garantir l'estabilitat del personal de l'administració de justícia i també reduir la mobilitat d'aquest personal, perquè és un factor que efectivament no contribueix a la millora del funcionament de l'administració de justícia. Feia 10 anys que no s'assolia un acord amb tots els sindicats de l'àmbit de l'administració de justícia i estic segur que el diàleg, la presentació de les dades, el rigor, les propostes són el que acaben donant fruit i estic feliç que els sindicats també s'impliquin en el funcionament de l'administració de justícia, demostrant que som capaços d'arribar a acords amb els sindicats de l'administració de justícia, com també ho farem amb els dels sindicats penitenciaris i tots els altres que tenen a veure amb el departament.